Hola, què tal? Espero que estigueu tots bé. Estem celebrant la solemnitat de l'Ascensió del Senyor. Estem acabant el temps de Pasqua. El diumenge anterior a la Pentecosta sempre l'Església celebra esta festa de l'Ascensió del Senyor. A mi em ve al cap una expressió molt valenciana que s'utilitza en el trinquet, no? Quan comença la partida, no? Esta expressió en què es diu, no? Va de bo, no? Per què em ve al cap? Em ve al cap perquè és com si el Senyor els diguera als seus seguidors que ara és el seu moment, no? Que ara és el seu torn. El Senyor ascendix al cel, però abans d'ascendir al cel dona com tres indicacions o tres consells que són importants. Estos tres consells manifesten que el Senyor compta amb els seus seguidors, amb els seus deixebles. El Senyor que compta amb cada un de nosaltres. És important tindre en compte, tindre en consideració esta realitat. El nostre Déu és un Déu que ha volgut comptar amb cada un de nosaltres. Som importants per a ell. El que nosaltres fem té molt de pes. I en certa manera som continuadors de la seva missió. Diu que quan van anar a Galilea, no? Era com l'últim moment d'encontre de manera física entre Jesús i els seus seguidors, no? I els seus apòstols. I es diu, aneu i feu deixebles de tots els pobles, batejant-los en nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Esta advertència, este consell o esta petició no és únicament una ordre, d'intentar que els deixebles continuen captant adeptes, no? Per dir-ho d'alguna forma. És la forma que té Jesús en la qual demana als seus que la gent puga continuar disfrutant d'este amor de Déu. Que la gent puga sentir en la seva vida que el Senyor és vol, no? Eixe bateig parla de l'amor de Déu, l'amor de Déu pel seu poble. La gent no pot perdre's, no pot ignorar que el Senyor estima el seu poble, que el Déu en el que creguem és un Déu que està a prop de cada un de nosaltres i compta en cada un de nosaltres. Continua, la segona advertència que fa Jesús és ensenyant-los a guardar tot el que vos he manat. Este detall també és un detall que no pot passar inadvertit. Un detall que cal ressaltar. Per què? Perquè conèixer a Jesús, perquè viure des de l'estil de vida que Jesús ens convida a viure, no és qualsevol cosa. Conèixer a Jesús ens mostra d'alguna manera que la nostra vida ha de ser d'una determinada manera. Hem conegut al Senyor i això suposa una responsabilitat. I això suposa que la nostra vida no és igual 3 que 33. Permetiu-me l'expressió. Indica una forma de vida determinada. La vida de cada un de nosaltres, la vida dels cristians, té la missió de mostrar al Senyor. Cada un de nosaltres, en la nostra vida, estem cridats a mostrar al Senyor, en el que fem, en el que diguem, en la forma de situar-nos. I l'últim consell, no? Sabeu que jo estic amb vosaltres tots els dies fins a la fi del món. També, el Senyor no ens abandona. Eixa ascensió del Senyor, que és el temps en què la missió de la Iglesia comença a fer-se present, comença a manifestar-se d'una forma més forta, no implica necessàriament que el Senyor es desentén de nosaltres. No implica necessàriament el pensar que Déu s'ha oblidat, que Déu no vol saber res del seu poble, no. El Senyor sempre estarà present. I on estarà present? Estarà present en els sacraments, per exemple, no? Cada vegada que celebrem l'Eucaristia, ara que ja podem tornar a celebrar l'Eucaristia, no? Tenim aquesta experiència de que el Senyor està
al nostre costat, està amb nosaltres. És important també, és necessari que deixem que aquesta vida de Déu entre dins de nosaltres, ens empape, ens ajude a poder viure la nostra vida i afrontar els problemes des d'una realitat nova, des d'una perspectiva diferent. Pues anem a demanar-li això avui al Senyor, que ens ajude a experimentar el seu amor, la seva misericòrdia, a poder manifestar-ho als altres, a poder que la nostra vida manifeste pues, aquest amor de Déu i tindre l'experiència de que el Senyor no es desentén de nosaltres. El Senyor està al nostre costat i ens acompanya. Que passeu un bon diumenge.